Per respondre té la paraula l'honorable senyor Josep Maria Pelegrí, conseller d'Agricultura. Sí, moltes gràcies, presidenta. Senyor diputat, soc conscient de la pregunta que vostè em fa i de la problemàtica que vostè m'exposa i a més la comparteixo perquè hem estat parlant des del primer dia i des del primer moment i no només aquest any sinó en anys anteriors amb problemes que s'han causat i que tenen la mateixa circumstància. Avui hi havia convocada una taula sectorial que s'ha suspès per les inclemències meteorològiques on hi havia la voluntat d'intentar aportar solucions, explicar-les les que ja s'han fet, que les hem fet i les hem posat a disposició del sector i també explicar les novetats que podríem acometre entre tots plegats. Hem intentat sempre fer les coses de comú acord i amb consens amb les organitzacions sindicals agraris i també amb el propi sector. En aquest sentit jo li vull traslladar que no és la primera vegada que el món del cítric pateix una sèrie de conseqüències de disminucions de collites. Jo li vull recordar que l'any 2011 hi va haver una reducció del 45% a les dues comarques del Montsià i del Baix Ebre. El 2012 hi va haver una pèrdua de collita d'un 35% també en aquestes comarques igualment i el 2013 una reducció de collita del 36%. En totes les ocasions hem intentat defensar el sector i posar els instruments que tenim al nostre abast per fer possible aquesta recuperació. En aquest cas, què fem? Hi ha unes mesures econòmiques directes del que és el govern de la Generalitat en el seu conjunt que passen també per la col·laboració amb l'Institut Català de Finances i Avalis, a partir del qual s'han posat una sèrie d'instruments a disposició del sector. Després li diré pel que fa a les assegurances, que és un tema molt concret, però també crec que podem tenir les vies de la solució. Primer, nosaltres, a través de l'ICF, hem garantit o posat a disposició carències de 6 mesos fins a un any en la devolució del préstec, ajuda a la liquiditat. Dos, el que hem fet també és a través dels préstecs concedits per aquestes entitats financeres o per altres i a través d'avalis garantir també la demora i la carència d'aquests 6 mesos i un any també en altres entitats financeres que no siguin l'ICF. 3. Es finança a través de l'ICF i Avalis necessitats de refinançament d'empreses afectades i 4. Préstecs amb noves condicions especialment favorables des del punt de vista d'inversions o de circulant. Anem al tema d'Agroseguro i de les retirades. També li he de dir que l'altre dia va haver una talgaré que ens van felicitar al departament, amb tota la humilitat li dic, per la gestió i la diligència que s'ha fet en la retirada i en les imports que s'han retirat. No són suficients, però hi ha una cosa que vostè no ha dit que és molt important. Les primeres 5.000 tones de cítrics retirats anaven amb fons extraordinaris del veto rus de la Unió Europea. Les segones anaven a càrrec dels fons operatius i això no ho admetem. Per què? Perquè és a costa dels propis afectats. Per tant, no hi estem d'acord.